Benvolguts militants, benvolguts simpatitzants, benvolguts barcelonins i catalans. Moltes gràcies per la vostra assistència avui, 1 d'octubre del 2022, aquí, a les portes del Castell de Montjuïc, del Cap i Casal de Catalunya. Avui fa 5 anys de la jornada històrica del 1 d'octubre de 2017. Històrica perquè tot el poble de Catalunya es va mobilitzar en unes circumstàncies, com bé recordareu, d'alta tensió i d'incertesa. El poble, com sabeu, va ser-hi amb escreix. En canvi, desgraciadament, com molt bé sabeu també, el govern de la Generalitat de Catalunya i els líders polítics d'aquell moment no van estar en absolut a l'alçada del poble i del moment crucial per a la nació. Van desaprofitar una oportunitat realment històrica per assolir l'alliberament nacional, si més no del Principat de Catalunya. I van iniciar una etapa en la qual encara ens trobem, malauradament, de rendicionisme i desmobilització inaudits enlloc del món. No van complir amb el mandat del 1 d'octubre com havien assegurat reiteradament en seu parlamentària. Van trair la voluntat del poble de Catalunya. És a dir, van perpetrar el pitjor que es pot fer a una nació, impedir-ne l'alliberament nacional. En definitiva, van cometre alta traïció. Al llarg d'aquests 5 anys, els catalans hem assistit perplexos a un procés no precisament d'independència, no, sinó de submissió i d'obediència a Espanya per part d'una classe política declaradament venuda a l'enemic. El procés de descatalanització del nostre país no s'atura. La immigració, ho diuen els nostres representants, ja no cal que s'integri. El català ha deixat de ser la llengua de referència a l'escola. El patrimoni històric i els símbols menyspreats i qualsevol intent d'enaltir la pàtria, la identitat i l'orgull de ser catalans és censurat sistemàticament per tota la colla d'autonomistes acomplexats. El passat dia 24 de juny, uns desconeguts van robar la rèplica de la senyera del president Companys, situada just aquí darrere, al baluard de Santa Amèlia. Va ser penjada per primer cop el 23 d'agost de 1936 pel llavors president de la Generalitat i restituïda l'any 2011 en un acte oficial. Ha estat onejant ininterrompudament fins a la data del robatori. Més de 3 mesos després de la desaparició de la senyera i en una data tan assenyalada com la d'avui, just 5 anys després del referèndum del 1 d'octubre, la batllia de Barcelona atribueix la no restitució de la nostra bandera nacional a un simple problema logístic, a causa de les obres que s'estan fent al baluard, tot i que aquestes no afecten la zona del Pal, on lluïa, ni els seus voltants. Amb aquest retard injustificat i les excuses de mal pagador del govern municipal, doncs, és demostrat que la seva negativa a restituir-la es deu únicament a deixadesa, mala fe anticatalana o totes dues raons alhora. En qualsevol altre país, si es produís un robatori d'aquestes característiques, l'ensenya nacional hauria estat restituïda de seguida i els responsables haurien estat sancionats severament. Per desgràcia, en aquests temps que ens toca viure, la manca de nacionalisme català dels nostres representants polítics és més que evident i vergonyosa. Veient aquests motius tan escandalosos com injustificables per part del consistori, escollim la data d'avui no tan sols per denunciar enèrgicament l'absència de la senyera del president Companys, sinó que fem un pas més i oferim aquesta senyera que veieu aquí al darrere al govern del Cap i Casal per tal que torni a onejar el Castell de Montjuïc. Nosaltres som portadors de l'esperit irreductible del 1 d'octubre, dia en què ens vam conjurar per no acotar mai més el cap. I és per aquest motiu que som al front, per retornar a la pàtria, per recuperar el sentiment de saber-nos catalans. Militants del front, nosaltres, ho sabeu prou bé, ja hem passat a l'acció i no ens quedarem de braços plegats. Proclamem que ha arribat l'hora de fer el salt a la palestra política, amb la convicció que la política que no fem els catalans la faran els botiflers en el nostre lloc. I amb la convicció que només amb un rearmament ideològic de caràcter nacionalista, descolonitzador i arrelat a les nostres tradicions, podrem assolir la llibertat definitiva. És per això que el Front Nacional de Catalunya es presentarà a diferents poblacions catalanes per les eleccions municipals del maig del 2023. I aprofitem també l'avinentesa d'aquest acte per anunciar que presentarem una candidatura valenta a la batllia del Cap i Casal.
El nostre programa electoral es presenta sense embuts. Municipis més segurs, més rics i més catalans. El Front perseguirà i sancionarà els actes incívics contraris al sentiment de pertinença a Catalunya. El Front denunciarà incansablement tant l'espoli fiscal a què ens condemna Espanya com el malbaratament de fons públics en conselleries i càrrecs polítics del tot prescindibles i superflus. El Front combatrà la crisi creant riquesa i no destruint-la. Suprimirà impostos abusius, protegirà la castigada classe mitjana i donarà facilitats a les empreses catalanes. El Front retornarà a la llengua catalana al lloc que li correspon, com a llengua pròpia de la nació, perquè cap català se senti com un estranger a casa nostra. El Front maldarà perquè cap català torni a sentir vergonya dels seus representants ni llàstima pel país que aquests ens han deixat. Benvolguts compatriotes, que l'esperit del 1 d'octubre ens continuï acompanyant des de la primera claror del dia. Que les senyeres de la nostra pàtria siguin hissades ben amunt. Que la nostra mirada sigui alta i la nostra paraula ferma. Que els catalans tornem a ser amos de la nostra terra. Fora traïdors, llarga vida al Front. Visca el Front Nacional de Catalunya. Visca Catalunya!